i efectes de possibles recursos a Europa, doncs per això no ho vol firmar ningú. Això s'ha de recórrer a Europa, entenc. Sí, primer davant el Tribunal Constitucional, és a dir, és necessari que primer aquesta situació... A més, a veure, el motiu d'un recurs d'empara hi seria perquè estem parlant d'un dret fonamental, que és el dret de participació política, l'article 23 de la Constitució. Primer cal esgotar la via interna, que és el Tribunal Constitucional, que jo crec que el Tribunal Constitucional, a veure, potser ara algú pensarà que soc especialment optimista, però crec que aquí l'envergadura jurídica, la problemàtica jurídica de fons, crec que hi és i que, per tant, s'haurà de pensar molt bé el que diu i, eventualment, si la decisió fos la de confirmar això, llavors hi cabria també, estem parlant d'un cas que, d'acord amb el Conveni de Drets Europeu de Drets Humans, podria afectar el que es coneix com a protocol, article tercer del protocol primer que s'ofereix amb aquesta qüestió. Ara de seguida anem